Senyores i senyors, els presento l'Evarist. Què tal, Evarist? Bé, molt bé. Celebro conèixer-te. Molt bé. He dit abans d'anar a publicitat que tu has nascut 3 vegades. Hi estàs d'acord? Sí. La primera va ser... quan va ser, fa 35 anys. La segona va ser 4 anys després. I la tercera va ser aquell dia que vas estar a punt de que et tornés a passar molts anys després en el mateix lloc el que t'havia passat quan tenies 4 anys. Perquè sembla que la teva vida està basada en les repeticions, no? Sí, més o menys, no? Si els nens fan col·lecció de cromos, jo faig col·lecció d'accidents. No està malament, però jo no voldria tenir el teu àlbum. Jo no, jo tampoc, jo no vull més cromos de què. Tens la sensació d'haver acceptat i haver assumit tot el que t'ha passat a la vida? Sí, no, Quin remei? quin remei. El més important és que ara ets aquí. Ha sigut des de quan ets conscient de tot el que t'ha passat? Des de... no sé, des de fa uns 15 anys. I a partir del que et havien explicat els teus pares, a partir del que et havia anat explicant la teva mare, a partir del que et deien els metges, a partir de què? No, a partir de que m'anaven explicant els meus pares. Suposo que estàs molt satisfet dels pares que tens, no? Sí. La teva mare acompanyada de l'Albert Salvador, què tal, Albert, com estàs? Molt bé. Anna, com anem? Molt bé. Heu fet protagonista l'Evarist del Vall de la Vida, No exactament. no? És ell que ens ha fet protagonistes a nosaltres, permetent que expliquéssim la seva vida. Qui és l'autor? L'autor del llibre sou vosaltres. L'autor de la narració que porta el llibre és ell. Compartiu drets? Compartint drets amb l'Anna. I amb ell no? És que El copyright autèntic és d'ell, no? Jo vaig partir d'un original que em va passar a l'Anna. I tu li vas passar un original perquè tu prenies notes de tot el que et passava a tu, i el que et passava a tu era el que li passava al teu fill. No és ben bé així. Jo vaig començar a prendre notes fa temps, no? Fa uns anys. I finalment, bé, suposo que vaig pensar, bueno, és bo de posar la història fil a l'agulla, posar-la en paper i llapis, i que la gent sàpigui, però més que res, que els meus nets sapiguessin el que li havia passat al seu oncle. I després vaig dir, bueno, i que Andorra també sàpigui que hi ha situacions d'aquestes i que moltes d'aquestes coses es passen dins de les cases i sortim al carrer, somriem, ens agrada molt, fem veure que no passa res i a dintre tenim molts problemes. I una mica per això, no? I, bueno, també potser per ell, perquè la veritat és que ha estat un lluitador i això és molt... Jo quan veig molta gent que es queixa a diari de coses tan nímies i he vist molts nens i el meu fill petitant i els veus amb aquesta decisió i amb aquesta empenta, penso que no tenim dret a queixar-nos. L'Anna i l'Evarist són 2 herois, són mare i fill. No, som mare i fill. Ell és més heroi que jo. Són mare i fill, exemple de força, de tenacitat, de superació, d'amor. Sí, això sí, molt. D'amor. El 27 de setembre del 1984 els va canviar a tots dos la vida per sempre. Un cotxe va atropellar l'Evarist. Només tenia 4 anys. El va deixar en coma sever. Els metges creien que no se'n sortiria, però ho van fer, se'n van sortir. Se'n va sortir ell, però us en vareu sortir vosaltres. Perquè llegint el teu llibre, que has escrit conjuntament amb l'Albert Salvador, una de les coses que he detectat, i no sé si en algun moment fins i tot ho concretes, és com si ens volguessis explicar la transmissió gairebé espiritual que hi havia entre vosaltres, no? Sí. Però això ens passa a tots els pares amb nanos amb dificultats.
I en el cas de l'Evarist, que és una dificultat, que és una discapacitat sobrevinguda, es donen més força. Sí, clar, hi ha un... Entre els pares ens diguem, amb nanos així, ens diguem les coses només amb una mirada. I amb això és suficient. I nosaltres haig de dir que som uns afortunats, som una gent privilegiada. Veient l'Evarist abans, ara, hem sigut privilegiats a la vida, hem d'estar agraïts. I és que l'Anna i l'Evarist se'n van sortir, però el camí no va ser fàcil. Va ser un camí molt difícil, va ser un camí ple de molts revolts, que semblava que hi havia pedres a cada passa, que hi havia obstacles a cada cantonada, que com si vosaltres mantinguéssiu una mena de pols permanent amb la vida per veure qui podia més. O millor dit, amb la mort. Sí. Si podia més la mort per emportar-se l'Evarist, o podíeu més l'Evarist i els seus pares per no deixar que us la rebassés. Sí, nosaltres teníem una lluita, sabíem que, i som conscients tots els éssers humans, que la mort sempre guanya la partida, però en aquell moment vam decidir plantar-li cara i vam dir, no, aquesta vegada no la guanyaràs tu, la guanyarem nosaltres. I però vegades. aquesta partida va durar ben bé 10 anys. Més, 11. 11 anys. Sí, 11 anys. 11 anys de dificultats que semblava que s'anessin multiplicant. I conforme se'n superava una, n'apareixien 3 més. Sí. Sempre multiplicant-se les dificultats. En algun moment, tu, Evarist, vas tenir ja la sensació que potser no podries més? No. No vas tenir mai la... No, jo sempre vaig voler continuar endavant. Sabent quines eren les dificultats que comportava en moltes ocasions, Sí. no? Sí, la vida és això, no? Passi el que passi, t'has de picar i dir que tu ets més valent que tot. A partir d'aquell coma sever, l'Evarist, lògicament, es va passar intubat més de 2 mesos. Sí. I una de les coses, i això és una aportació que per la via de la dificultat s'ha fet també a la ciència mèdica, una de les conseqüències d'haver estat intubat durant 2 mesos és que es va descobrir en un moment que es pensava que ja no podia respirar i que li havien de fer una traqueotomia i que per això ja seria per sempre i que sempre més hauria de respirar a través d'una cànula, que no, que una persona, sobretot una criatura, quan està molt de temps intubada, desenvolupa una mena de cicatrius interiors que li dificulten la respiració, però que resolt això evita la traqueotomia. I això ha servit als metges, a partir del cas de l'Evarist, per tenir-ho molt present. Sí. I això és el que fa que, més enllà de tots aquests problemes i dificultats, avui l'Evarist, tants anys després, pugui celebrar que continua viu i ben viu, la seva mare pugui celebrar que les seves vivències, malgrat tot el patiment, puguin ajudar els altres, i l'Albert, canalitzant el text que havia escrit l'Anna, donant-li forma de llibre al Vall de la Vida. Així és. Abans de reescriure el que havia escrit l'Anna, vas plorar? Sí. És a dir, ho confesso obertament, sense cap mena de problema. I jo vaig llegir el que havia escrit l'Anna. L'Anna no té l'ofici d'escriure, per tant va escriure un relat tal com raja. Llavors jo vaig acabar d'escriure, el vaig acabar de llegir, i em vaig donar compte que allà dins hi havia una quantitat de valors tan immensos que no es podia perdre. I llavors és quan li vaig dir, entre tu el que has escrit i el final, el llibre final, hi ha quilòmetres. I ella és quan em va dir, per què no l'escrivim junts? I m'hi vaig abocar. Llavors, parlant del que deia l'Evarist abans, que en cap moment va tirar la tovallola, i això és una lliçó molt important, hi ha un dels passatges del llibre que és molt colpidor, que ell s'arrossega pel passadís de casa seva i va mormolant. I l'Anna s'atansa i diu, què dius, Evarist? I l'Evarist està dient, jo caminaré. És a dir, és una brutal força de voluntat, que és el que ha permès que l'Evarist estigui aquí, i és una gran lliçó que em sembla que pot servir a tothom. Jo caminaré, jo parlaré, jo tornaré a viure. Sí.
Tens la sensació d'haver gastat una quantitat ingent d'energia per poder ser avui aquí a Everest? No. Creus que és una cosa normal? Bueno, sí, perquè forma part de la vida, De la teva vida. bueno, de la meva vida. Però tu saps que al teu entorn hi ha moltes més persones que per molt menys sembla que s'ofeguin en un got d'aigua. Sí, I desgraciadament. en canvi tu vas caure en un oceà i vas nedar per sobreviure. Sí, Ets feliç? sí. Sí? Ara Sí. sí. A dir, Ah, com Home, tots, avui ha estimat. guanyat el Barça, Home, eh? tampoc L'ha no. vist? Ha A veure, guanyat el Barça, tampoc per no favor. pretenguis ara que no et passi el que ens passa als altres, No, no? no. Als altres, afortunadament, majoritàriament, no ens ha passat el que t'ha passat a tu. Per tant, benvingut al club dels normals. ai, merci. Tu que durant molt de temps, lamentablement, per tu i pels teus, has viscut unes circumstàncies, diguem-ne, que afortunadament poc normals, però tu els hi vas saber plantar cara. Tu recordes que et deies a tu mateix d'aquesta manera que deia l'Albert, que et donaves aquesta empenta dient jo caminaré, quan semblava que no podries caminar, jo parlaré, quan semblava que no podries tornar a parlar? No, no gaire, No gaire. no. Me'n recordo només de lo que m'han dit, lo que m'han explicat. Però si te'n recordes de coses que has fet, de l'esforç, de com caminaves, tot això, sí, explica-ho. Perquè No, això me'n servirà a recordo molts nens. d'això. Ah, de quan no caminaves ni res, no te'n No, recordes? No te'n recordes o no ho vols recordar? no me'n recordo. En aquell moment no me'n recordo. De tota manera, sí que ets conscient de tot el que et va passar. Mhm. Tu has pogut llegir el llibre? No me l'he acabat de llegir, la veritat. Perquè no t'interessava? Sí, sí. Perquè parlava de tu i com que ja tu saps... No, Això és una de les respostes que dono moltes vegades. Dius que és com que és la meva vida perquè me l'has de llegir. No, Clar, no, clar. no, me l'he de llegir, veritat, és veritat. Te l'has de llegir. Però vaja, el més important no és que te l'hagis de llegir o no, perquè tu ets el protagonista i tu això ho has viscut i ho has patit. El més important és que a partir de la teva vida i del teu patiment, que era també el patiment dels teus pares, l'Anna va voler que en quedés constància. I l'Albert l'ha ajudat a deixar-ne constància en forma de llibre, El Vall de la Vida, del que és la lluita permanent per la supervivència. I això és el més important, perquè en moments en què sembla que qualsevol petita cosa, no?, ens atabala i ens distreu i ens fa perdre l'oremus, oblidem que sempre hi ha un pitjor. Però també de vegades oblidem que al darrere d'aquest pitjor, si hi ha la voluntat i la capacitat de reaccionar, hi ha també el gran èxit de la supervivència. Jo m'he llegit el vostre llibre aquest cap de setmana, el llibre de tots tres. De qui l'ha viscut i l'ha patit, de qui l'ha patit perquè l'ha viscut i de qui l'ha reescrit. I el cert és que encara em dura la commoció. A mi m'ha canviat la vida, I ho dic així. És a dir, la visió que tenia de la vida abans d'escriure això i després d'escriure'l és completament diferent. I hi ha una cosa que és important. He après que, malgrat totes les dificultats i tots els problemes i tot, he après que sempre hi ha a la vida moments, instants de felicitat, de joia, fins i tot còmics. I això m'ha canviat la vida. De vegades l'humor, encara que sigui negre, és imprescindible, no, Anna? Sí, moltíssim. Nosaltres en tenim molt d'humor i ell també té molt sentit de l'humor. Molt. I de tot n'hem de fer... També s'ha de relativitzar tot. Vull dir, quan estàs al ball, balles, però també s'ha de relativitzar tot. Jo li vull dir una cosa i voldria... Aquests darrers dies vostè inclús ha fet informació sobre un virus, una nena que malauradament ha quedat tetraplègica. I a mi això, com cada dia hi ha accidents, vull dir, a mi m'ha colpit, no? Perquè penso, comença el ball per una altra família. I cada dia hi ha algú que balla i de vegades els balls que ens toca ballar no els sabem ballar. Però amb esperança, amb estima i amb voluntat
la gent tira endavant i sentit de l'humor, molt sentit de l'humor, perquè és necessari per viure, inclús de les coses més que et semblen més esfereïdores, s'ha de fer sentit de l'humor, perquè sí, perquè nosaltres ens n'en reiem del seu tort, de les seves coses, però en definitiva, tot i que ens n'en reiem, jo crec que la carta final, jo és el que dic, jo no canvio el meu fill, senyor Cuní, per aquell nen, jo tenia un nen guapíssim, i ho és, quan era petit, però el que tinc ara, aquesta és una joia, aquest és un brillant en brut. El que té ara és el que vostè es mereix, no? Potser, no ho sé. Sí, potser sí, no ho sé. No em sento ni una heroïna, com vostè diu. No. Són pares que ens trobem... Sí que és tremendament valenta. És immensament valenta. I ho haig de dir. És valenta per dos motius. Un, per tot el que ha fet, i segon, perquè el que ha explicat aquí és tota la veritat. No se n'ha amagat ni una. Tots els pares. I ho explica fins i tot els detalls més íntims. I això no té preu. Perquè s'ha d'explicar, perquè quan fas una cosa d'aquestes t'has d'obrir, has d'explicar per què ha de servir per uns altres. Que la gent, quan tu tens emocions i quan tu tens pensaments, per negres que siguin, són normals, és un procés de dol i és natural que això passi. És el ball de la vida, i a la vida no ballem sempre que volem i no sempre sabem ballar el so que toquen, perquè toquen sons molt diferents, i a més el que és pitjor, quan t'acostumes a un so et canvien el ritme, i aleshores també t'has d'adaptar als nous ritmes. Sempre. Gràcies, Albert, enhorabona per aquesta bona feina, gràcies, Anna, i gràcies a Brist. Per cert, el Barça va guanyar ahir, ho saps? Sí. Ho has celebrat? Felicitar tots els culers per la victòria. Doncs alguns culers ara estan anant cap al camp del Barça per poder participar a la celebració que començarà aproximadament d'aquí una hora. Anem a publicitat i tant el Roger com la Marta Casagolda, des de fora i des de dins, ens en informen. 5 minuts.